i el perill intrínsec que porten aquests bidons de petroli, pel fet que porten un contingut, o han portat un contingut que rellisca. Evidentment penseu que ha de controlar i dominar que la bicicleta, la roda davant o la de darrere, li pugui marxar en alguna ocasió. Compte amb el foco, que el tens al cap. A sobre, a sobre! Perfecte! Un fort aplaudiment per a Nolfi, 3 vegades campió del món. És, senyors, en aquests moments, quan els hi demano el més pur estil de la media naranja, senyores, fuera, és el moment en què anem a fer les zones exteriors. Perquè, evidentment, ficar 3 containers aquí dintre era bastant dificultós. Aleshores, amb calma, els demano que per aquella porta de seguretat, no? Per la porta sortiran ells. Doncs per la porta d'allà, sisplau, amb molta calma, vagin sortint. Que vagin. Com ho salta. Realment, quan es veu l'actuació d'aquests més nivell, fa la sensació de que no tingui tanta dificultat aquestes zones. I que no tingui límits. Sí, sí. Et donen ganes d'agafar la bici i fer-ho. Després és quan un es dona compte de lo difícil que és. Aquest punt d'aquí és dificilíssim. Suposant que ho pugui fer recte, la solució aquella de posar una roda a cada banda facilitava d'alguna manera, el que passa que es havia tindre, doncs, unes manetes, un equilibri molt sensible, i l'Ot ho vol fer-ho recte. Atenció, perquè allà hi ha un buit després del carret. Exactament. Aquí veiem el salt del buit. Veurem si opta per baixar per l'esgraó o saltar directament sobre el segon rodet. I fins i tot em sembla que vol fer-ho tot amb una roda. Ho està aconseguint, ho ha aconseguit. Extraordinari. 15-0, tan bonic, el d'Otpi. Només un fiasco de penalització. Kenichi ja és a la zona número 6, la que combina la piràmide amb els contenidors. Fixin-se com és sobre l'aresta, sobre la pròpia aresta del contenidor. S'ha aguantat molt bé Kenichi. Li serà molt difícil sortir, però jo crec que ho lograrà. S'ha ajudat d'un peu. Això moltes vegades el seu pare que li diu: posa un peu, en japonès. Un punt de penalització per Kuroyama Kenichi en aquesta secció número 6. Aviam a l'Otpi, ara. I veurem Otpi. Ha pres una gran embranzida i ha pujat amb velocitat. Fixin-se com, en el poc terreny que tenia, ha hagut de pedalar moltíssim. I això és precisament pel que els comentàvem, que la relació de canvi és molt curta i per bellugar-se en poc espai han de fer moltes pedalades, justament pel que comentàvem. Són pinyons petits, plats grossos, pinyons petits, en aquest cas. Aquí ara veurem una remuntada realment difícil, que fins ara crec que no hi ha hagut cap zero. Tots els participants opten per pujar aquesta zona a la piràmide sense fer servir per res la força del pedal. Ho estem veient com tots pugen a base de braços. Ha lograt superar-ho. Ha lograt el zero, cosa que no hi ha fins al moment cap zero. El que passa que encara falta una meitat. Donar una pedalada en el moment de pujar seria nefast, perquè patinaria la roda sobre si mateixa. Sí, no es podria. S'aixecaria la bicicleta. I és tal la pendent que pedalant s'aixecaria. I així, utilitzant els frens, fan tots aquests impulsos. Aquesta combinació del compromís entre la força dels braços i la flexió de les cames. Exactament. Ara veurem a l'Ot, que em sembla que vol aplicar una nova tècnica per entrar, perquè els altres han entrat fent mig tirabuixó. I aleshores ell...
no sé ben bé. Ara. Està recolzant la roda del davant sobre la mateixa aresta. Veiem com l'ot o fa des d'aquí la sensació va més desinflat. Potser sí, potser sí. Això és difícil perquè amb els nanos, com que hi ha molta diferència de pes, clar, el pneumàtic canvia molt la pressió. A més, l'ot és molt alt. És molt alt. I ha de pesar més. I pesat. Amb quina facilitat ha superat de moment aquesta zona. I un altre 0. Atenció, perquè l'Otti finalitza. Això vol dir que és l'únic 0 en aquesta zona, efectivament. Zona. I ara, pendent d'aquest últim, d'aquesta última... Atenció amb el salt. De velocitat. Zona de velocitat. En Kurayama, Kenichi i Otpi. Fixin-se, perquè l'Otpi fa pràcticament el doble d'alçada, sí, que en Kurayama Kenichi, però tots dos són campions del món. I aquí pot guanyar qualsevol. Sí. De moment és Otpi qui ha pres la iniciativa i amb bastanta diferència. Ho fa molt bonic. Però la veritat és que cap dels dos no ha deixat caure ni un sol peu. Anem a veure. Va a 0, Otpi, que guanyarà la cursa destacadíssimament. Molt bé. I superar aquí el Kenichi, igualment, vol superar-ho en el seu pas. Ell sap que... Veiem bé la tècnica que aplica en Kenichi aixecant la roda abans d'arribar. Mira, mira. Que bonic. 0 també. Molt Això bé. Vol dir que l'escor final de Kenichi és de 6 punts. En Kenichi aixeca la mà. I el de Otpi és de 4, és a dir, que acaba la primera volta amb la primera posició d'Otpi, amb 4 punts, seguit de Kenichi. No, hi ha un altre 4, crec. Efectivament, el de Jordi Marimon. Jordi Marimon i Otpi, empat a punts, però per la diferència de zeros, aquesta classificació és favorable a Otpi. I aquestes imatges que veuen corresponen ja a la segona i definitiva volta. Prenen part Kenichi, el participant que obre el foc a la competició. Recordem que Kenichi ha fet només 6 punts de penalització a la primera volta. Estem veient Kenichi a la primera zona. Pere Pi, no hi ha hagut variacions en quant al disseny d'aquesta primera secció controlada. D'aquesta no. A la zona número 2 sí que té una lleugera modificació, o important modificació, perquè es considera que tenen un alt nivell fent-se compte del que representa passar en bicicleta per dalt d'aquests obstacles, no? El que passa que ho superen, aquesta gran qualitat d'aquests nois que tenim la sort de tindre aquí davant avui, és realment extraordinari. I aleshores, en aquest cas, veiem aquí aquesta zona 1 amb aquests troncs tan grans per ser superats amb una bicicleta. I en Kenichi Kurayama, una vegada més, demostra el titre de campió del món de la categoria Pussit. Mirem bé, que maco. 10 anys, ja ho veuen. Segon 0 per Kenichi, a l'anterior passada per aquesta secció. Kurayama Kenichi també ha fet un 0. El torn ara per Josep Vilalta, que la primera passada també ha fet un 0 en aquesta secció inicial. Josep Vilalta, pilot d'Avià,